Bueno, moltes gràcies per ser aquí. Com sabeu, veniu a sentir la Mireia i l'Agustí, parlarem d'adaptacions de literatura al cinema. No cal que els presenti, em sembla, però bueno, parlarem sobretot amb la Mireia del Triunfo, però també dels Odampitus, també de Barcelona abans que el temps ho esborri. Amb l'Agustí, bueno, anirem al mar, però sobretot el que potser la gent té més present és el Pa Negre, Incerta Glòria, de fa molt poquet. I a mi m'agradaria que parléssiu, que ens expliquéssiu coses sobretot vosaltres, però m'agradaria començar preguntant-vos que en el cas del Triunfo, per exemple, per què decideixes agafar-la? Perquè crec que és una novel·la que fins i tot abans de llegir-la tu ja vas sentir que seria important per tu, no? La novel·la del Casavella. Sí, jo encara no havia fet la Monyos. I vaig llegir una nota, allò, un comentari en una revista, no me'n recordo quina era. I recordo que li vaig dir a la que era la meva sòcia i productora, Marta Figueres, dic, Marta, aquesta és la pel·lícula que m'agradaria fer després de la Monyos. Jo vaig veure Rumba, Barrichino, vaig dir, marxa, esto pa mi. Però bueno, amb el temps, perquè abans va haver doncs, el Huerga que la volia haver feta, però per una qüestió de drets, bueno, un problema que va haver, que sí, desenteniments amb el posseïdor dels drets de la novel·la, no es va arribar a fer, i amb el temps la vaig fer jo, o sigui, bueno, amb la Marta, o sigui, vaig fer la Monyos, vaig passar tot el periple de la Monyos i vaig acabar fent la novel·la. Òbviament ja me l'havia llegida i vaig flipar. Vaig flipar doncs, amb la manera com està escrita, amb una veu en off, amb la riquesa de l'argot, amb aquella descripció de l'ambient lumpen, amb tota l'èpica de baixa estofa, no?, que, de la que parla Palito, que és el narrador, i de tots els còdics que hi ha a dintre, no?, sobre l'amistat, la lleialtat, la forma de sentir l'amor, la violència. Jo crec que si aquesta novel·la l'hagués dirigit un home, l'adaptació que hauria fet hauria tingut una violència més física. Jo vaig utilitzar una altra violència, que és l'emocional. Em vaig decantar més per aquesta. De fet, la novel·la té alguns... Jo vaig parlant, ja em tallareu. La novel·la té alguns moments que es comenta per un cantó, doncs això, no? D'alguna manera fa un homenatge a Scorsese, a Francisco Casavella, i té aquestes descripcions, aquesta relats d'aquests moments d'una Barcelona que jo crec que no existia, no? Sí que hi havia alguna pistola en el temps potser dels 20-30, quan l'anarquisme i tot això, dels 20, del 1910 per ahí, amb l'anarquisme potser n'hi havien més, però el barri xino, llevat alguna anècdota molt puntual, no hi havien, que jo sàpiga, o sigui, la informació que tenia en aquell moment no era una violència tipus màfia hollywoodiense, no? Hi ha una escena també de 10 caps tallats, 10 caps de negres, jugant a futbol amb els caps. Dius, això aquí no ha passat mai. Aleshores jo em vaig tirar més, abans ho parlàvem amb Agustí a la taula, em vaig tirar més pel que és la nostra violència. Primer, la nostra màfia és màfia de bandes de carrer, i després això, o sigui, que la violència és més de cop de puny i de navalla. Jo sempre em vaig inventar la capçalera, com qui diu, El Triunfo és una història, és la història del barri xino de Barcelona, a ritme de rumba, navalla i molt de cor. No? Aleshores, bueno, clar, és una història superrica de personatges, estan tots els personatges exlegionaris, toca el moment de la immigració dels moros i els negres, com diu la novel·la, ara diríem àrabs i africans, i en aquell moment el barri en realitat, tot i que Casavella no... Ho deixa entreveure sense que toqui el tema, no? Però per mi era dir, clar, dic, això és també com el final de l'època, o sigui, és el postfranquisme recent, no? 5 anys després, perquè passa als 80 aquesta història, no? I d'alguna manera la novel·la també et suggereix això, no? El final d'una època. I després, clar, podríem parlar doncs, de la dificultat que vaig tenir, doncs, no dificultat, repte, a l'hora d'adaptar el que és la narració. És una narració en off tota.
amb un llenguatge d'argot meravellós. Perdoneu, eh? Vols aigua? No. Amb un llenguatge, gràcies. Amb un llenguatge d'argot meravellós, amb una forma de dir, amb una riquesa de llenguatge de barri, no? Després hi ha també una part que són capítols a part on el Gandhi, l'altre gran protagonista, el padrí, no? La referència al padrí, escriu unes brívies on explica coses personals d'ell i on explica doncs, les coses més íntimes, no? Amb aquest tipus d'estil més, aquest tipus d'escriptura franquista molt pomposa i carregada, no? I aleshores, traduir, o sigui, traslladar a guió tot el que el Palito explica, que ho explica d'ahir a veu, i va passar això, i va passar l'altre, i va passar tal, a mi em va exigir renunciar a aquest argot meravellós per donar vida a personatges amb el seu propi llenguatge. I aleshores també em vaig trobar amb la dificultat de que havia de construir les trames i molts d'aquests moments que ja explicava, al ser aquests relats entre subjectius mitificats, no? Idealitzats, etc., clar, va explicant flaixos d'històries i moments que en un moment donat tenia que conjugar, que connectar i quedaven absolutament deslligats. Bueno, aquest per mi va ser el més gran repte, no? D'alguna manera condensar tota aquesta essència de les brívies del Gandhi, que les situo com a personatge en dos moments amb la Chata, amb l'altre personatge, on d'alguna manera veus l'amor que sent per ella, diguem-ne que és aquesta part íntima que tu descobreixes amb aquestes brívies, la part humana, no la part mítica que tenen els personatges de la història sobre ell, no? Que és el gran killer, el gran capità, és el que et mira i amb una mirada ja t'ho ha dit tot, no? Gandhi, perquè no parla, quasi gairebé no parla, només et diu Ave Maria i s'acabó, no? Vull dir, i traduir i condensar aquests moments per deixar palès aquesta part del personatge i per altra banda doncs donar, per exemple, ja m'he perdut una mica, però volia dir, en definitiva és això, vale? O sigui, construir, anar construint cada un dels personatges i condensar-los en un resum de tots ells, perquè clar, hi havia un fotimer i al final has de reduir i bueno, em quedo amb aquesta selecció de personatges i a través de tots aquests personatges he d'intentar explicar totes aquestes essències que pol·lulen per aquí. La novel·la, no sé si l'heu llegida, jo sincerament us la recomano, per mi és fantàstica, és preciosa per tot el que us he dit i per el retrat que fa d'aquest barri, d'aquest moment i d'aquests personatges en ple pulmó de Barcelona, vull dir, el centre de Barcelona. I per mi va ser aquest el repte, no? O sigui, traduir en dues hores tot aquell món tan dispers i tan ric, no? Amb tantes aristes, no? O sigui, no sé, puedes apretar-me más si quieres, o preguntar a l'Agustí que le toca. No, voldré tornar a això perquè precisament condensar és una de les paraules que tenia com claus en la conversa d'avui. Crec que serà una cosa també important quan parlem de portar doncs, llibres que a vegades bueno, tenen un altre llenguatge, evidentment també parlarem d'això, de diferents llenguatges, amb una pel·lícula que té una durada doncs, entre una hora i mitja, dues, però no més enllà, no? Agustí, ara ella deia, jo ja sabia que volia fer El Triunfo pràcticament abans de llegir el llibre. Em sembla que tu, en el teu procés, això no ha anat exactament així, que inclús alguna vegada t'han com proposat de fer alguna d'aquestes adaptacions, pot ser? Sí, jo de fet de les adaptacions ja n'he fet, em sembla que quatre. I de les quatre, potser sí, Simenon, pues sí. Simenon també s'ha encarregat. Jo l'única que jo he fet, així diguéssim, que vaig anar a una productora i vaig dir m'agradaria fer això, va ser El mar, d'una novel·la de Blai Bonet, un escriptor mallorquí. Tot l'altre, Pa negre i certa glòria, això del Camp Simenon, El rei de l'Havana, del Pedro Juan Gutiérrez, totes aquestes obres venen de un productor que els interessa fer això i pensen en tu com a per fer-ho. I
El que passa quan dius sí o quan dius que no. Jo me'n recordo, per posar un exemple, Pa Negre, me'n recordo que ens van trobar amb l'Emili Teixidor. Em donen l'obra per llegir-la, jo la vaig llegir, i és una obra de 500 pàgines, quasi, i sí, és gorda. I de sobte dic, hòstia, dic, és una obra que és molt, té una part que a més és molt descriptiva, i veu interior, que és molt difícil d'adaptar la veu interior. Quan un personatge parla des d'ell mateix, es fa com a difícil d'adaptar, perquè el món interior d'una persona, no, el que és molt fàcil d'adaptar és tot el que comporta acció i no visual fàcil. Posar un escriptor com l'Alessandro Barico és super fàcil d'adaptar perquè tot ho fa extern, no te fa pensaments de gent. L'Emili Teixidor en aquest cas era tot el contrari, vull dir, no tot el contrari, no, però hi havia molta cosa interior. Això es va fer difícil i jo dubtava i després em vaig llegir altres coses de l'Emili, concretament hi havia un dels contes, diversos, i després hi tenia un llibre que es deia El retrat d'un assassí d'ocells, i d'entre les dues novel·les en varen fer com una. Hi ha personatges que conviuen dels dos puestos. Jo penso que una persona, al moment d'escriure, com que feia el guió, jo feia el guió jo mateix, has de tenir una llibertat com per fer les coses, sense traicionar la gent, és a dir, agafar l'esperit de les persones, però pensar sempre que la manera de comunicar la literatura és a través de les paraules, és tan simple com això, i la del cinema és a través de les imatges, i els ritmes, el temps és distint. Tu pensa que amb una novel·la, tu la vas llegint, pares, penses, tornes a agafar-la dos dies després, quan sigui. La noció del temps dintre la lectura és molt diferent de la noció del temps dintre de la visionat d'una pel·lícula. I això ho has de tenir en compte, has de tenir sempre la gent més o menys atrapada, no se pot ser molt reflexiu tampoc. La reflexió ha de durar el que dura el moment que veus. Si apretes més, les persones es queden fora. Has de tenir en compte, això són desavantatges que tenen respecte a la literatura. I avantatges són, mira, un escriptor sempre crea uns mons de situacions molt bones, generalment millor que els guionistes, i els personatges, sobretot els de dibuixa, fantàstic. Fantàstic, en la qual tu, malament t'haguis d'adaptar allò, sempre parteixes d'un material que és molt, molt sòlid. Això és d'una gran ajuda. Però, per exemple, això dels personatges, perquè en les obres que heu adaptat, El Triunfo, hi ha moltíssims personatges, també a Incerta Glòria. Suposo que en una pel·lícula no hi poden haver tants personatges com en una pel·lícula, perquè és, com en una novel·la, perdó. Llavors, això com es fa? A Incerta Glòria, per exemple, tu agafes la Carlana i li dones potser un protagonisme diferent que a la novel·la. El Triunfo, vas haver de triar una mica amb quins et quedaves, com ho feies, no? O sigui, la primera tria, m'imagino que és el càsting de la pel·lícula, però no hi ha qui ho farà, sinó quins personatges seran. Sí, és veritat. Sí. Jo, en el cas del Triunfo, en realitat, els personatges centrals estaven una mica més clars, eh? I en aquest sentit, el que passava és que, en tot cas, per exemple, el personatge del nen era un personatge que la veu t'explicava que un passat, així molt breument, un passat gloriós, i la resta de la pel·lícula se la passava emprenyat. Bueno, ja sabeu que a més és obvi, a més fa referències al Casabella, que s'inspira una mica o utilitza el referent del Hamlet. Okay? Però és clar, en aquest cas, i tal com està explicada la història, a mi em desapareixia el nen de la història. No sé per què a l'hora d'adaptar-lo dic, si està tan emprenyat tot el rato em desapareix, o sigui, perquè no té pràcticament acció, està amagat, està pels racons, tal. Aleshores vaig haver de fer a la inversa, no? Fer-lo entrar en tot el seu encant, construir-li tot aquest encant que quedava, o sigui, reconstruir-lo, vendre'l, com qui diu, no? O sigui, mostrar-ho, i a partir d'aquí, doncs, ja quan comença amb tota la tragèdia, doncs, començar a veure aquest canvi. Aquest va ser un dels reptes. L'altre, per exemple, la Susi, en aquest cas, quedava també molt dispersa. Es parlava molt d'ella, incidia en la història, però incidia puntualment, estava com dispersa, no? Anava apareixent
tenia que veure amb moments importants i bueno, també li vaig donar un protagonisme que no tenia a la novel·la, li vaig donar a la pel·lícula. I amb tot això vaig haver de reinventar, i ho dic amb tots els respectes, cap a la novel·la, perquè clar, la novel·la t'inspira molt, però sí, vaig haver de reinventar escenes i situacions que no hi eren. Com per exemple el xantatge de la Susi. Fins i tot tot el nus que provoca que passi tota la trama de la Susi. No diré que vaig a fer un spoiler perquè potser no heu vist la pel·lícula, però us ho heu perdut, si no l'heu vista, la veureu. Però bueno, diguem-ne que aquest és un moment de la trama molt important. No? I amb la xata una mica, tot i que se la veu més també, i amb el guatxo també, és que es parla però hi ha tanta, per això es parla de tantes coses i sobretot es centra molt amb el Gandhi i amb tot plegat que dius, ara quan agafo això resulta que em falten recursos, no tinc elements, me'ls he d'inventar. I en el cas del guatxo, per exemple, parla de que havia fet una pel·li, de que li havia produït el Gandhi, que no sé què, pum, tot molt de passada, però que va desaparèixer del barri, que no sé què, pues li hice un homenatge i li vaig fotre un videoclip d'aquells dels 60, en plan Manolo Escobar, preciós, cantant la seva rumba, no? Coses d'aquestes, vull dir, és amb el que en un moment donat, amb segons quin tipus de novel·les, et trobes. Clar, perquè suposo... en Barcelona és molt diferent, clar, per exemple, no? Amb abans que el temps es borri. Però també té a veure una mica amb el que deia l'Agustí, no? Que has de tenir una certa llibertat, un moment donat has clar de poder dir, és la meva pel·lícula, parteixo d'aquí, és que però si no, ha de ser, no? Clar, en el moment que tu vols explicar això, i com sabem que ho has d'explicar d'una forma sintètica i al llarg, és màxim, dura una hora i 50, però allò que dèiem, no, una imatge val més que mil paraules, i sintetitzar amb una imatge, no? O amb un petit recorregut, tota una sèrie d'emocions, no? O un recorregut emocional, és el valor afegit que té el cine, no? El que la novel·la, com explicava l'Agustí, doncs en un moment donat et comença a relatar i a donar detalls, si tu la pares, si la reflexiones, si tornes amb ella i tal, qual. Aquí és amb 20 segons, a vegades 10 segons, perquè és un gest o una mirada, o un creuament de mirades, ja ho has entès tot, no? I aquest és la, diguem-ne, el repte de la traduir una novel·la amb això, amb imatges, no? O sigui, bueno, és molt fàcil, és més complicadet, però no sé si m'he explicat, però l'Agustí s'expressa molt bé. No. Què? No, però amb això dels personatges, Agustí, a tu també t'ha passat? No, sí. I perquè... clar, i Certa Glòria... A Certa Glòria, per exemple, passa claríssim. Va passar claríssim perquè Certa Glòria, si Pània que tenia 500, aquesta tenia 1000 i pico pàgines. Clar. 1000 i pico pàgines, diu, hòstia, amb una pel·lícula de 2 hores, ben com ho abordes. I me recordo que al principi hi havia potser a la Carlana, que és un personatge femení importantíssim, hi ha un altre més secundari femení, i després hi ha 3 nois que són molt importants. Jo de sobte, me recordo al principi, vaig pensar, això ho hem de fer una criba d'aquí, ho hem de fer més petita, tot això, no? I vaig pensar inclús de treure dos personatges masculins, és a dir, deixar-ho com amb un trio d'un home entre dues dones. I hi va haver la neta del Sales, de Joan Sales, que era l'escriptor que havia fet la novel·la, que em va dir, però com pots fer això? La Maria. Sí, a més, la Maria és molt contundent, quan diu alguna cosa. Sí. És... deia, no facis això, no te'n dones compte que hi ha un personatge, que és un personatge concretament que es diu Soleràs, diu que aquest personatge és importantíssim, és el personatge... I clar, de sobte em vaig donar compte que no podia posar característiques d'un personatge sobre un altre, i de sobte el Soleràs va quedar incorporat. Però, per exemple, l'altre ja quedava en rasgos d'ell col·locat amb un personatge o un altre o altres en situacions. Perquè a vegades hi ha coses que t'ajuden a entendre molt el món de l'escriptor o del que està contant, però tu no... A veure, si vols abarcar molt, se te pots fer massa d'aigua. Més val a vegades centrar-se en pocs personatges i poques situacions, perquè si poses masses coses és massa. I en aquest cas varen decidir, jo em havia passat també amb altres novel·les, ho he fet, tranquil·lament, posar diàlegs d'un. Per exemple, te diré un exemple, en el mar, d'això del Blai Bonet, hi ha un personatge que és un noi, un home que és un desastre, és com una espècie de quinqui,
creus que s'està, que morirà, pues té una relació, diguéssim, sexual com a de xulo amb un senyor, amb el farmacèutic del poble. Pues els diàlegs que s'utilitzen allà són diàlegs d'aquest personatge que la novel·la està amb el seu pare i funcionen de meravella. Funcionen de meravella. I és el món del Blai Bonet, clar, ell ho ha pensat per un altre lloc, però en canvi col·locat allà funciona molt bé. Aquests diàlegs no existien. Hombre, te'ls pots inventar, però per què inventar-se'ls si els teníem ja en baix en el Blai? Vull dir, es poden fer moltes coses quan fas una adaptació, moltes coses, i és molt divertit. És molt divertit i no penseu que ara després els escriptors s'enfaden, perquè jo, de totes les experiències que he tingut, totes els escriptors han estat contents. Veuen que s'ha fet una cosa diferent, però veuen que estan ells allà a l'arrel. Veuen lo qual, i a un personalment l'alegra molt. Jo no sé si vas parlar amb el Casabella sí, després. Sí, és el que us volia preguntar, no. Jo no. Ja estava mort. No. No, era viu encara. Era viu. Jo us volia portar, però bueno, no he pogut. Ho tinc a una entrevista amb l'Àlex Gorina, sí que vaig trobar... Teníem un... aquí, amb aquesta novel·la, hi havia una mena de situació conflictiva, per això que dèiem. O sigui, en un principi ho havia de fer... amb el... bueno, la primera que va tenir la novel·la va ser la meva productora. Per circumstàncies no la va posar en marxa. No hi era jo en aquest moment, però ja temps més tard el Huerga la volia posar amb l'Andrés Vicente Gómez. I per tema de diners no es van posar d'acord amb la persona que tenia els drets. Aleshores, el Casabella tenia una mena de dolor amb aquesta situació, però clar, el Casabella havia venut aquests drets en el seu moment per un pisquillo importante o no, però després va trobar que la novel·la ja no era d'ell, ja no tenia. Aleshores, hi havia aquesta mena de dolor. Aleshores, va haver doncs, aquestes circumstàncies que la novel·la va venir, va arribar a caure a les nostres mans. Em va arribar alguna mena de... Us ho explico tal qual perquè per mi és molt divertit tot això, no? Com si se n'enfotessin una mica de nosaltres, no? Per fer el triomfo. No? Jo no vaig poder parlar amb ell perquè no us diré que ho intentés o no. És senzillament que del moment en què nosaltres vam intentar posar en marxa la pel·li fins que la vam aixecar, van passar 7 anys. Què vol dir això? Aquí la nena, ja un poquito major, madura, sense cobrar ni res, em vaig posar a treballar, a guanyar temps, mentre feia la meva vida, igual que la Monyos, em va portar 8 anys, poca broma. Aleshores jo vaig començar a escriure, perquè no, tampoc m'oferien res més. Vaig començar a escriure i de sobte ja tenia la novel·la quan va arribar el moment. Però és que ell no volia saber res, perquè jo vaig intentar que la llegís, l'adaptació. Ell no volia saber res de la novel·la, o sigui, de la versió cinematogràfica, era com si s'hagués despedit. I un cop feta, al cap d'un temps, quan es va fer, la Marta el va tornar a trucar i ell va demanar un passe per ell sol, per veure ara ell sol. A Filmax, sí. Aleshores, sí, la va veure, li vam fer el pas i tal, jo no vaig estar mai allà i tal, i sí que és cert que tinc aquesta email que sincerament ens va felicitar, no ens va engegar dida ni res d'aquestes coses, ho tinc aquí en el programa de l'Àlex, ho vaig llegir, o sigui, jo em vaig quedar bastant contenta, perquè també és cert que jo en aquell temps tenia un bar i me'l vaig trobar. Un dia que estava al bar, digo, yo soy la Ros. Hombre, Ros, este es mi bar. Dice, ah, qué bien. Me costó unas cuantas copas. Però bueno, vam tenir una bona trobada. Després d'això ja va venir aquest episodi. I bueno, potser s'explica una mica al revés, em sembla que ja l'havia vista. Bueno, és igual. La cosa és que sí que tinc aquesta carta com a mínim que a mi em satisfà, perquè sens dubte i malgrat el que diem, aquesta llibertat que necessitem, jo em considero molt respectuosa amb les coses, amb les novel·les quan les adapto, no? Perquè a la cap i a la fi perquè les adaptem, perquè ens agraden, coi, perquè tenim la informació, ara si ho fem bé o malament ja, però la intenció és respectar al màxim l'essència de la història i òbviament els personatges que no es tracta de millorar-les, no, clar. Tracta simplement d'adaptar-les exacte, adaptar-les, però tenen llenguatges diferents exacte, no?
En llenguatge és diferent, molt ben dit. M'entens? Sí, sí, és que és això, no és ara, ara vull fer... No, no, per això també us he dit abans, bueno, jo he fet això o l'altre, però amb respecte, perquè jo tinc una informació aquí que m'ajuda a poder trobar, m'entens, moments. Però bueno, això va ser, o sigui, jo no sé si ens hauríem entès massa, però bueno, aquí estamos, la pel·lícula està feta, el temps la posarà al seu lloc, veurem. Sí, de fet, tu deies, als autors els agrada, no els agrada a tots, això és que vosaltres ho vau fer bé, perquè Mercè, per exemple, bueno, Mercè, és un autor que no li agrada res del que li han adaptat, potser perquè no hi ha aquest respecte que vosaltres dieu, perquè m'imagino que el primer que s'ha de fer és entendre que són dos llenguatges diferents, no? Sí. Fas cara com de dubte. No, no, perquè estic pensant al revés, no, estic pensant en sèrio, No, i ara, sisplau. No, pensava, mira, jo amb el Mercè vaig tenir una relació amb una cosa, hi ha una pel·lícula que es diu El cònsol de Sodoma, que era sobre la vida, o una part de la vida del Jaime Gil. Jo en aquest projecte vaig estar en el principi, era el vida de dirigir jo, i a partir d'això, pues, clar, hi havia uns guions que estaven fets a través d'un guionista de Madrid i tal, i em vaig entrevistar pues, amb molta gent vinculada al Gil de Viema, és a dir, la Colita, l'Anna Maria Moix i el Juan Mercè, i altres persones que no recordo, i el Juan Mercè en qüestió era un os, però a mi me cau molt bé, eh? No és que digui un os en pla de bateries ni res d'això, però una persona realment molt difícil, i és que hi ha gent que de repent, jo no sé com ho, a veure com ho dic això, per exemple, el Gil de Viema era molt amic seu, no és una adaptació, sinó que és una visió sobre una persona, però que té molt de punt de contacte en el que estem parlant ara. Què passava? Que ell de repent trobava que ell tenia el dret d'opinar sobre el seu amic, però qualsevol visió externa la posaven entredicho perquè no es coneixia, però l'impressió que pot tenir a través de les lectures dels poemes del Jaime Gil de Viema poden ser totalment independents, primer, de la seva vida i, segona, de lo que ell pugui pensar o del que un altre pugui pensar. I en aquest cas jo el veia que era una miqueta així. Sé, perquè he treballat amb el mateix productor que ha fet moltes coses del Juan Mercè, que és molt difícil, molt. Molt, que al final sempre s'ho doblega pels diners, el Juan Mercè, avui dia és, al final són la pasta i segons la pasta doncs dona els drets o no els dona. Ara, jo te dic en general, jo veig que la gent fa el que fa el Casavell, m'imagino, que jo he vist que són molt intel·ligents en aquest sentit, que diuen, bueno, jo ja he fet la meva obra, ja la cagaran o ja ho faran bé o no que sigui, però vull dir, ja té la seva feina acabat allà, vol preservar, allò és una mica absurd. Perquè amb l'Emili Teixidor, per exemple, que em sembla que ell tenia ganes de que es portés al cinema la seva obra, ell va voler participar del guió o no? Tu vas dir no, això... No. Jo no m'he trobat mai en cap dels escriptors que volgués participar. Jo no m'he trobat mai. En el cas de l'Emili Teixidor, me recordo, a més, li feia una il·lusió bàrbara. De repent, clar, és una generació, ja per damunt de la meva, que el cine encara el tenen... Cada vegada el tenim menys, però ell encara el tenia molt al cine, no? I de repent que es fes una adaptació d'una obra d'ell, pues li feia molta il·lusió. Ara, jo l'únic, me recordo que va dir, la paraula exacta me recordo que va dir, et faig confiança. Mm. Et faig confiança. Mm-hmm. I vàrem treballar un X mesos, ho vaig treballar això el temps. Més curiosament ho vaig escriure el guió. Aquest està a Cuba, que res que veure amb pa negre ni amb res, era com una cosa desquiciada, i després li vaig passar amb ell, i ell només va intervenir i em va dir que va anar a una intervenció tres dies, tres dies tot el dia, sobre els diàlegs, em va dir, són massa literaris, Agustí, perquè jo havia respectat una mica massa els seus... Són increïbles, perquè el Blai, a mi, amb altres escriptors m'ha passat, que tots han anat a la contra dels diàlegs massa literaris. És a dir, tu ho fas com a per respecte i ells en canvi es donen compte que la gent ja al carrer, el fer-ho natural, que és el que passa en el cinema, és, no funciona. Uh-huh. I record que va rebaixar els diàlegs. Clar, l'avantatge, o sigui, els escriptors, diguem-ne, la literatura té una sèrie d'avantatges, però el cinema també en té d'altres, i suposo que no has d'arrossegar la llosa aquesta de ser molt literari, no?, per exemple. No, a vegades és molt difícil perquè jo ara, per exemple, fa molts anys que estic intentant
fer la mort i la primavera, bueno, sigui com sigui, he fet una adaptació. El testa és tan impressionantment bo que t'acosta moltíssim resumir, treure d'allà. Aleshores que la gent parla, t'ho promet, és que és molt difícil. I de sobte te dones compte quan està, dius, no, és que és literari. Però en canvi te fa, te sap greu. Hi ha altres coses que no, que perquè hi ha de tot en el món, no? Hi ha llibres que el millor, quan més dones siguin mm-hmm. millors, perquè agafes l'acció i punto. Però sí que a vegades és molt difícil. La literatura pot funcionar com una... Sí, com una rèmora dintre d'una part de la pel·lícula, sí. I no us fa por? És que perdona, Mireia. No, que això, que la literatura són les imatges en el cine, no? És com construeixes les imatges, una darrere l'altra, són les que et parlen. No? Sí, però ja, per exemple, tu agafes el cinema americà dels anys 40-50, els diàlegs són la bomba. Vull dir, no els pots separar aquestes pel·lícules dels diàlegs tan bons que hi ha. Ah, no. I quan vosaltres agafeu aquestes obres i sobretot tu que havies de Triunfo, que et va flipar la novel·la, no? Que la llegies i hi havia tantes coses, no hi ha un element una mica de por al moment d'agafar-ho i de dir, val, ara jo he d'agafar això i ho he de fer com a mínim igual de bé, no? No, em sembla que sóc una mica inconscient jo. Bueno, millor. No, sincerament, no és xuleria ni molt menys, no, és que no m'ho plantejo. No ho planteges. No, potser més a l'hora de mostrar-ho, no? De dir, ostres, a veure ara què passarà. Jo havia una anècdota molt divertida, quan estava preparant ja la pel·li, assajant amb els actors, vaig fer una escena que es respira però que no està a la novel·la, que és una escena on tots es troben, hi ha hagut una tragèdia important, bueno, ha mort la xata, no us ho explico perquè la veieu, però la xata ha mort. Ui, ja l'he dit, però bueno, és igual, de la manera que mora. ¿Vale? L'important és la manera que mora. Aleshores, hi ha com una mena de cosa així de ara no surt en català, d'embriaguez, no? Entre els tres, allò, el legionari va salint i tal, i es genera sota una, a por el moro, tal. I de sobte em vaig quedar, i vaig veure el Juan Diego, el Fontan i l'Andrade, el Pep Cruz i tal, dic, estic fent una pel·lícula de tios. Em vaig donar compte en aquell moment de la masculinitat de l'obra, no m'havia ni donat compte. És hipermega testosterona, lògic, no? I per això també d'alguna manera, intuïtivament, jo rescato a la Susi, que sempre està allí com la que más tonta que bailar con un buzón, que és una de les frases que deixen caure, i de tonta no tiene un pelo. La Susi no va ser tan tonta. Nyac! Gir de guió, que és un dels moments que estan allí doncs, reinventats. No? I òbviament després està el personatge de la xata, que també és una delícia. No? També allí és més màrtir, més víctima, i aquí és més, no sé, com una dona... no sé com dir-ho, no? Una tia que ha sabut aguantar els trets de la vida i està allà aguantant amb dos ovaris. No? I tota aquesta relació d'amor, que és el que dèiem en un moment donat, com sintetitzes totes les brívies del Gandhi en tot el que explica, el moment que explica com es va enamorar d'aquesta dona i tal, doncs bueno, dic en aquests moments, o sigui, el moment en què ella va demanar una cosa i hi ha una conversa d'amor on es confessen, i després un moment en el ball de la boda, on ell li declara directament el seu amor amb la música del Bete, del Samaya, que és preciós. De fet, la música és un altre dels avantatges del llenguatge cinematogràfic, no? Els llibres no entenen de moment. Sempre que puc. Clar, i en el teu cas, i en el cas aquest venia huevo. I aquest llibre que era Rumba, no?, que tu deies. Sí, amb el Johnny Tarradellas, que va fer les versions musicals. I perdó, que hi ha una cançó i mitja meva, com dic jo, però hi ha una cançó que és preciosa, que jo li dic La nana d'amor, que és la cançó de la mort del guatxo, que està a la pel·lícula, i aquesta és meva, música i melodia. Això em va passar amb la Monyos, també. Sí? Amb la Monyos, sí. Vaig treballar amb el gran Quino Bart, però les cançons són meves, o sigui, de melodia i lletres són meves. Sí, sí. Passa que firmo com Lídia Senties, que és el meu nom de veritat. Sí, tinc doble personalitat.
Aleshores, en aquest cas, aquesta cançó, però no va sortir per altra cosa. Mira, amb la Monyos va sortir perquè jo volia el muñequita Linda i ja no es quedaven diners. I una nit dormint, pam, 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 vaig dir, hòsties, i em va venir i ho vaig gravar amb un telèfon que tenia jo, que podies gravar coses, i vaig gravar aquella nit a les 4 del matí la melodia que m'havia vingut i era el Muñequita Bonita, ¿vale? I tot va començar així, per pura necessitat d'escriure la lletra, d'escriure el moment, la cançó de la vella Mabel i tal. I en el Triunfo va ser per pur azar, perquè estava construint aquesta seguit d'imatges, un muntatge que es diu, no, d'un recull d'imatges que es van succeint unes connectades però de diferents moments, i em va sortir la cançó, necessitava més o menys fer alguna cosa així, vaig pensar en tempos, en música, en no sé què, tal, i em va sortir. I és molt, us ho dic de veritat, és molt bonica. Ara veréis la pel·lícula. Buscant-la en internet, en Filming. Sembla que m'he anat del tema, però bueno. Ah, és igual, ens interessa igualment. I quan vosaltres, perquè moltes vegades quan llegim un llibre ens fem una imatge dels personatges, que no associem a cap actor en particular, o a vegades sí, però sí que t'imagines, no? Jo, és una bestiesa, però recordo que era una superlectora de Harry Potter i no podia veure les pel·lícules, perquè és que aquell Harry Potter no era el que jo m'havia imaginat, i això és molt anecdòtic, molt infantil, diguem-ne, però vosaltres sí que ho heu de treballar, això. Hi ha un moment en què els personatges els heu de posar una cara, no sé quan feu el guió, si ja sabeu quina cara serà, si podeu, fins a quin punt el podeu triar, perquè clar, sou molt més afortunats que nosaltres, no?, en la tria, si és que hi podeu interferir. Sí, el que passa que, a veure, el que passa que hi ha gent en el cine que és visual i gent que no ho és. Per exemple, et dono un exemple, una persona que diries que és molt, molt visual, el Pedro Almodóvar. El Pedro Almodóvar no té molta imaginació visual, m'entens? Perquè sempre que he treballat amb ell, i en canvi és una persona que és superric. Vull dir que no vol dir que des del principi, el moment d'escriure, tu tinguis la capacitat de visualitzar. Hi ha gent que sí que visualitza des del principi, hi ha gent que visualitza al cap d'un temps, després d'haver vist les coses, si se'ls imagina i tal. Vull dir, hi ha moltes maneres d'arribar a les coses. I en quant als actors, jo no ho sé, no sé tu el que et passa, a mi de repent els hi poso cara una mica tard. Una mica tard, i després, malament els hi posis cara, no vol dir que els puguis tenir. No perquè els hi posis la cara de Leonardo DiCaprio, que és el que no el tindràs, no. Simplement perquè li poses la cara d'un, que després la productora diu no, és cara que està un poc més de moda aquest, doncs convé que és per tal cosa, i t'has d'anar com una mica adaptant. Ara et dic, és importantíssim, eh? Jo no sé qui li deia avui parlaven d'allà. Parlaven del Mariano Barroso, que és un director de la sèrie aquesta, bueno, és igual, i del Mariano, un bon director d'actors, vale. I jo penso, què és un bon director d'actors? Hombre, és una persona que sap quin és el material que està tocant, però una part importantíssima crec que està en el càsting. És a dir, si tu ja elegeixes bé, tens un 50% de la feina feta. És molt important, eh? Elegir bé els personatges que després han d'estar allà dintre, no? I penso que això que dèiem de posar-li la cara o no la cara, si tu has treballat com a guionista dintre d'allò, dintre aquesta adaptació, perquè clar, tu passes per dues coses. Passes pel personatge creat per l'escriptor i passes pel personatge que estàs recreant tu d'alguna manera. I a vegades no sempre acaba de ser el mateix. Tu, per exemple, la Carlana del Sales no és la Carlana d'Incerta Glòria de la pel·lícula. Són el mateix personatge, però no és ben bé el mateix. I per exemple la Núria Prins, que és la que fa el personatge que és de la Incerta Glòria, és una actriu que feia 8 anys que estava retirada, que jo me'n recordava d'ella així, però ni si vins a mi ni res, recordava que aquella tia estaria molt bé per fer això i tal. I ja va ser, jo crec que en procés d'escriptura, que ja pensàvem en la Núria. Jo tenia algú pensat, com per exemple l'Àngela Molina. L'Àngela Molina sí que la tenia pensada. Però hi ha aquesta cosa màgica també, no?, que jo me'n recordo. Jo sí que visualitzo molt quan escric, i per escriure, per imaginar. També vinc del camp de la interpretació, aleshores com a actriu això m'obliga també a posar-me dins dels personatges, home, dona, el que faci falta, per intentar entendre per què diuen, com ho diuen, etc. No? Però
En el cas aquest, dels actors, hi ha aquesta cosa màgica que és, hosti, jo estic escrivint això aquí ara, i per allà, no sé on, d'Espanya, de tot el mapa, hi ha algú que està destinat a ser el nen i ell no ho sap i jo no sé quina cara té. I això és màgic, no trobes? És com la Carlana, per tu, no? I dius, ja podries pensar, a qui li tocarà el gros, la grossa, no? Perquè és un personatge meravellós. O sigui, dices, hi ha algú por ahí, i mira, i la Prims que s'anava a imaginar que tindria aquest regal, no? O sigui, que jo crec que en aquests processos, perquè això ho he parlat en un projecte que he fet ara amb un grup de síndrome de Down, que es diu Down-i-do, que la veureu en breve, ja sentireu parlar, però els hi parlo molt d'això, que la qüestió de crear, no? I de, en tots els sentits, però en el cas d'escriure una novel·la o ja quan en aquesta novel·la agafa cos i també es converteix en una pel·lícula amb cares i tot això, i aquest procés de quasi com de ser déus, no? Dius, és que de sobte del no res, oi? Bueno, això ho dic a més enllà, no? De sobte del no res hi ha algú físic que pots veure i sentir, no? I és molt màgic això, o sigui, que moltes vegades clar que no sabem a qui li tocarà o qui serà, no? I a vegades saps el que vols, però no saps quina cara ha de tenir. Sí, i a més, els dos estem parlant que som directors també. Clar. Però pensa que moltes adaptacions són de guionistes i prou, que passa un director. És a dir, que el guionista es pot imaginar la persona que vulgui. I després ve el director o el productor i li diu, bueno, serà tal persona. Bueno, aquesta és l'altra. Evidentment que el guionista, si està bé i si ho ha portat bé, ja marca una línia de personatge de com ho ha de ser. Però moltes vegades és això. No, sempre hi ha una imposició també, no? Hi ha algun nom que no sé què i tal. Sí, però tenim la sort de ser directors del que escrivim. Sí, sí. Però no és sempre. I a fora d'aquí, menys. No, fora menys, nada. A Estats Units et refereixes? I no tan junt. I a França mateix. Acabo de veure l'hora i hem d'anar acabant. Molt tard, sí. Però una última cosa. A part de fer-vos d'enfrontar en aquella frase de tants lletraferits de el llibre era millor, que això és com un clàssic, el llibre sempre és millor que la pel·lícula, segons tantíssima gent, el fet d'adaptar llibres té algun al·licient, creieu, per l'espectador? Perquè, per exemple, quan es va estrenar Carol, que és de la Highsmith, no ho posava enlloc, que era de la Highsmith, o sigui, no era un reclam en absolut per ningú, a ningú se li va acudir que allò pogués portar gent, no? Sí. Com ho viviu això vosaltres? O sigui, és un avantatge o no? A veure, és un avantatge des del punt de vista del que jo abans ho he dit, és a dir, que el que té bé amb una obra literària té molt de pes. No, però de cara fora... Sí, això, en aquest sentit sí que té avantatge. En l'altre, jo penso que el que tu dius, que no penso que en aquests moments no crec que quasi ningú autor arribi a portar públic. No, crec que arribin a portar públic, no sé, potser el Ken Follett o aquestes persones, si diguéssim, com es diuen aquestes novel·les. 50 ombres de Grey i això. Home, sí, bueno, si ara demanéssim el nom de l'escriptor no sabrien, bueno, potser si jo no ho sé, des de l'hora. Però vull dir, no, ja, no és l'escriptor, és la... El fenomen, no? Sí, però per exemple, el Cuento de la Criada, aquesta sèrie famosa que s'ha fet de la Margaret. Jo crec que no, que el pes està en la pròpia cosa. Jo crec que això ho diria un distribuïdor, una persona que es deu exhibir, un grup que es dedica a ventes. Però jo penso que sí, que és veritat, que no penso que faci molt pes. No. L'autor. No. És que no he entès molt bé la pregunta, perdona. Sí, el fet aquest de... Clar, a vegades veuries com un al·licient, no? I aquest llibre meravellós té una pel·lícula i quan no es prenen ni la molèstia de dir això era un llibre, potser és que realment treu més espectadors que no pas na porta, no? Bueno, sí, depèn, a no ser que de sobte la pel·li triomfi. No, però, no, jo... per exemple, si posen de la ganadora d'un Goya, no sé què, una directora, posen per cas, pues això te posarien, però no te posen, si hi ha una novel·la... El Premio Nobel de...
Clar, si hi ha una novel·la que té un cert pes, clar que té que influenciar, no? Sí, però quina? Jo ara em faig pensar i no penso, no record. Però d'aquí, Harper Lee, amb Matar un ruiseñor. Jo no crec que no crec que cap moment no... Jo és que és una de mis pel·lis preferides. No. Jo Harry Potter, no ho sé, però ja Harry Potter és el llibre, tampoc sí. L'escriptora. No ho sé, és tan difícil, d'altra banda, aquest país amb el cinema i arribar amb les pel·lícules, que jo crec que la conversa hauria de ser més àmplia, no? Per dir que és el que fa que alguna cosa cridi l'atenció, no? Del públic. No sé. Bueno, segur que en qualsevol cas vosaltres heu portat lectors a Casavella i Teixidor, a Sales, que això també... És que m'imagino, està pensant, que m'imagino també que els escriptors no tenen una imatge pública tan clara. Uh-huh. Entens això? Per exemple, una persona com el Pasolini pot arribar a ser com un reclam, però perquè ha transcendit, diguéssim, el que és el propi escriptor o director, es converteix en estrella, diguéssim, d'alguna manera, bueno, estrella d'aquella manera, però realment no passa amb els escriptors, i amb els directors passen molt pocs. Vull dir... Home, no sé, si, bueno, també han hagut algunes adaptacions al cine amb novel·les importants, no? O sigui, ara... Pues, el nombre de la Rosa... El nombre de la Rosa... Sí, esclar, sens dubte sí que afavoreix la comunicació de la pel·lícula, no? I l'interès. Però parlo de més el que diu ell, perquè mira El triunfo, que és una novel·la que en el seu moment doncs, la va petar, no sé, la va petar, i és una novel·la, crec que amb el temps s'agafarà més valor, no? Però va ser molt difícil perquè no es va estar anar bé, punto. Yeah. Ja està. I és una de les coses que en aquest país doncs, la patim molt, els cineastes en general. Per això dic que això ja se n'aniria cap a un altre, cap a tots els derroteros. Bueno, si podem dir que l'any que ve ens torni a convidar i ens ho expliqueu l'any que ve. Moltes gràcies a tots per ser aquí aquesta tarda, i sobretot gràcies a vosaltres dos per la conversa, que s'ha fet curta, però bueno, ens tornarem a trobar en algun moment. Pensava que t'aniria curta, fixa't, he parlat. Que va, gràcies.